ve molt a gust presentar una persona que és jove, però quan era molt, molt, molt jove ja estava compromesa amb el país. Una persona que amb 28 anys va ser diputada al Parlament de Catalunya, que va ser el màxim responsable de la GERC, les Joventuts d'Esquerra Republicana de Catalunya, que tant ens estimem, i que actualment és directora general de Joventut. Amb tots vosaltres, Marta Vilalta. Molt bona tarda a Tarragona. Hi ha una cançó dels Pets, que segur que coneixereu, a mi m'agraden molt els Pets, que diu Tarragona m'esborrona. I quanta raó tenen i quanta raó tenien, perquè això esborrona, fa posar la pell de gallina, fa emocionar. Això que tenim aquí davant amb tots vosaltres i sobretot la defensa de la democràcia, la defensa de poder votar també aquí a Tarragona, malgrat el que digui l'alcalde i malgrat el que digui qui està a l'Ajuntament. Aquí també votareu, aquí també votarem. És dilluns i seguim tossudament alçats i tossudament alçades. Recta final, 6 dies i serà complicat, i ens ho posaran complicat, però som aquí. I seguirem sent. I de fet, si hem arribat fins aquí, ha sigut gràcies a la força de tothom, de la gent, de tots vosaltres. I si arribarem a l'1 d'octubre amb totes les garanties i amb la màxima defensa de les urnes, serà gràcies a tots vosaltres, gràcies a tots nosaltres, gràcies a tota la ciutadania. Tingueu-ho ben clar, això ja només depèn de nosaltres. És l'ara, és el moment, és l'hora més que mai del poble. Ara és l'hora del poble. I ens ho hem de creure, i ens hem de sentir plenament protagonistes i sentir-nos també plenament privilegiats. Perquè tots nosaltres, tota la nostra força, i de la manera que ho hem fet sempre, cívicament, democràticament, pacíficament, aconseguirem defensar la democràcia, defensar els nostres drets i arribar a l'1 d'octubre per poder votar. Depèn només de vosaltres, creieu-vos-ho, depèn només de tots nosaltres, creiem-nos-ho. De fet, hem passat de la revolució dels somriures, encara que seguim somrient, estem una miqueta enfadats, però seguim somrient, hem passat de la revolució dels somriures a la revolució de la dignitat. Perquè ens han fet aixecar, més que mai, ens han fet aixecar com a poble. I ho heu patit aquí, ho vam patir al Vallenc, ho hem patit a Barcelona i arreu de Catalunya. Hem vist com entraven a impremtes, hem vist com perseguien i amenacen mitjans de comunicació. Hem vist com amenaçaven i perseguien alcaldes i alcaldesses que s'han compromès a defensar i a posar els col·legis electorals a disposició de fer el referèndum. Fins i tot aquest matí la Guàrdia Civil anava en alguns ajuntaments del nostre país a perseguir els nostres alcaldes. Hem vist tot això, hem vist com s'ha perseguit a la mesa del Parlament i avui després tindrem a l'Anna que ens en parlarà també. Hem vist com es detenien i es privava de la llibertat a persones, membres del govern, als càrrecs del govern i funcionaris pel simple fet de defensar el dret a vot, pel simple fet de defensar la democràcia, de poder posar les urnes i de que tothom estigui cridat a les urnes, tant els que volen votar sí com els que volen votar no. Això és el que ens ha fet aixecar com a poble. I malgrat que han sigut dies durs, alguns dels dies que vam viure la setmana passada van ser durs, veure companys empresonats, emmanillats, o veure com s'entrava i com se salten tot l'estat de dret i se creuen totes les línies vermelles, malgrat que han sigut dies durs, també han sigut dies on la dignitat d'aquest poble ha quedat més clar que mai, on ja hem començat a exercir, ja hem començat a ser un estat, ja hem començat a actuar com un estat independent, passant-nos i saltant-nos qualsevol de les seves prohibicions i defensant allò que tenim tot el dret a fer, que és votar. Hem passat de la revolució dels somriures a la revolució de la dignitat i aquesta dignitat com a poble ens farà guanyar. Per això aquesta setmana, aquesta recta final, aquest camí directe en aquests 6 dies fins a l'1 d'octubre, ens toca fer allò que ja hem fet altres vegades, que és estar actius, estar mobilitzats, a respondre ràpidament si cal, a defensar cada dia, cada hora, el dret de vot de tots els ciutadans de Catalunya. És la recta final i només ens cal
defensar, persistir i treballar per acabar de convèncer aquelles persones que d'altra banda cada vegada som més i més i més gent els que estem convençuts que tot això ha de passar per la decisió d'un referèndum i que tot això passarà per l'1 d'octubre del poder decidir el nostre futur. Aquesta és la missió que tenim tots plegats des d'ara, demà, dimecres, els dies i fins diumenge. Com deia, només depèn de nosaltres, de poder acabar de convèncer els que encara no ho tenen clar, de poder vèncer totes les pors. Que teniu por? No en tenim de por, que no? No en tenim de por. No en tenim. Sabeu qui té por? Tenen por ells. No el Pau, eh? No patiu. El Rajoy i tota la seva, tot el seu seguit de gent. Sabeu per què sí que tenen por ells? Perquè vosaltres, perquè la gent, perquè la ciutadania d'aquest país som la seva principal amenaça. Som la seva principal amenaça a desestabilitzar allò, aquell règim que han construït i que s'han encarregat de mantenir atado y bien atado. Som la principal amenaça a nosaltres, a través de les urnes, a través de la democràcia, a través del nostre vot. I se n'adonen que som la seva principal amenaça quan passen coses tan impressionants en aquest país com el que explicava el Pau, que és que el jovent s'ha aixecat, ha sortit de les aules, ha sortit dels centres educatius, ha sortit de casa, ha pres els carrers, ha ocupat les places, estan tancats a la Universitat de Barcelona fent xerrades i aprenent i fent mobilitzacions per tal de reivindicar que el jovent serà també qui liderarà, que el jovent és qui vol liderar aquesta revolució de la dignitat i aquesta revolució dels somriures. Orgullosos i orgulloses estem del jovent d'aquest país que s'ha aixecat per defensar la dignitat d'aquest poble. Visca la joventut, diuen aquí. Han passat coses impressionants també, o curioses, com veure l'exalcalde de Barcelona, Xavier Trias, defensant la seu de la CUP quan els volien assetjar, i a la vegada tots els membres de la CUP defensant el Departament d'Economia quan estava envaït per la Guàrdia Civil. Això també ho hem vist aquests dies. I hem vist famílies rialleres, alegres, encartellant i empaperant les parets de tots els nostres municipis, dels nostres barris i de les nostres ciutats. Hem vist com per molt que ens requisaven paperetes, ahir 1 milió de paperetes es van repartir per Barcelona i més que en repartirem des d'ara fins diumenge, perquè el que volem és que aquestes paperetes acabin dins de les urnes. Hem vist coses que potser no havíem pensat veure mai. Hem vist clavells sobre de cotxes, cotxes també empaperats, però és impressionant el que veiem, és impressionant. I és la vostra força, és la nostra força, és la força de la ciutadania. I és la força de veure un país i de mirar-lo plenament amb orgull. I per tant, com que mirem aquest país amb orgull, sabem que el que ens toca fer, el que ens toca fer és defensar més que mai el país que ens mereixem, el país que us mereixeu tots plegats, el país que tots plegats volem, perquè aquell que tenim és aquell que fa AVE sense passatgers, o que rescata les radials de Madrid, o que paga compensacions al Florentino Pérez pel Castor, o que rescata la banca. I aquest no és el país que volem. El país que volem nosaltres és la República Catalana. És la República Catalana de la dignitat, de la justícia, de la llibertat, de la igualtat d'oportunitats per tots i totes. I això és el que tenim a les nostres mans, poder decidir l'1 d'octubre. Per això és tan valuós l'1 d'octubre. Efectivament, ens hi juguem els nostres drets com a poble, la nostra dignitat, ens hi juguem la democràcia, però també ens hi juguem guanyar un futur, guanyar el país que ens mereixem, el país que us mereixeu tots vosaltres. Per això és tan important poder votar. Perquè amb un simple gest, agafant una papereta i posar-la dins d'una urna, tots plegats fent aquest simple exercici de la democràcia, tenim l'oportunitat de les oportunitats a les nostres mans. L'oportunitat de totes les oportunitats a les nostres mans. Per tots els que sou aquí, per tots els que viuen en aquest país, encara que alguns no ho sàpiguin. L'oportunitat de les oportunitats de les dones per aixecar-nos i defensar la igualtat efectiva entre dones i homes. També la República, que és nom de dona, haurà de garantir i garantirà aquesta igualtat efectiva entre dones i homes.
és l'oportunitat de les oportunitats pels infants de Creuse amb la plena educació. És l'oportunitat de les oportunitats per la gent més gran per poder tenir i cobrar les pensions dignes. És l'oportunitat de les oportunitats pels treballadors per sortir d'aquesta precarietat en la qual ens ha enfonsat l'Estat espanyol amb les seves reformes laborals i etcètera, etcètera, i poder, per exemple, tenir un salari mínim de 1.000 euros com ens mereixem i com en aquest país ja podríem tenir si som una república i quan siguem una república. És l'oportunitat de les oportunitats per tothom, dones, gent gran, infants i sobretot i en especial també pels joves. Per això els joves estan protagonitzant i estan liderant aquesta revolta pacífica i democràtica, perquè saben que en el vot de l'1 d'octubre, que en aquest referèndum, s'hi juguen el present i s'hi juguen el futur. Ens hi juguem tots plegats el present i ens hi juguem tots plegats el futur. Per tant, com que el tenim a les nostres mans, és fàcil, sabem el que hem de fer. Defensar els nostres drets, defensar la democràcia, defensar les nostres institucions i defensar aquest dret de vot i de a decidir tots els dies que queden, des d'ara fins diumenge, perquè si defensem, votarem. I si votem, guanyem. Visca la República! Visca.